Hola, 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 amics i amigues de la nicotina i el tap de Cortí. Benvinguts a Tabac i Sobrassada, un podcast de contraband fet per un andorrà i dos mallorquins. Bon any, lo primer de tot. Lo primer de tot, per començar, Rafael, bon any a totes i a tots. Espero que tingueu un molt bon 2025. Espero que l'heu començat Venturós. bé. Venturós. Diria jo. Venturós? Què vol dir exactament? Venturós. És com quan en castellà diuen... No. O sigui, és... No. Definiu sense el castellà. Jo li desitjaria a la gent un normal. No, en plan, que no vagi pitjor. Que no vagi pitjor, jo crec que és suficient. En Pablo sempre tan conformat. Ets equivalent a... Empatar. Venturós ets equivalent a Próspero? Sí, jo crec que sí. Prosper diries que és un false friend? No sé si ni és correcte. Vale. Prosperitat? Però, un moment. Sí, Prosperitat jo crec que Però existeix. vosaltres no dieu per ventura? Sí. Per Ventura, sí. De fet... Tremendo tema de Nita. Uf. Mira, l'altre dia vàrem anar, no sé si ja ho hauran comentat o no, vàrem anar a la Ferrada, farà ara un mes. Ho comentarem, Ho comentarem perquè a la meva secció genera incertesa aquest fet. Bueno, per tant, el darrer episodi, si surt... Un dia, a Palma, que estava molta gent a una sala d'actes, crec que se va emplear se va emplear l'expressió per ventura i crec que va ser un company de la Rosada que m'ha demanat per ventura vol dir per sort o què vol dir? I jo crec que vol dir com pot ser, no? Sí, vol dir pot ser. Crec que vol dir si hi ha sort, però en un sentit de si tot va bé, això ocorrerà. Exacte. Però en aquest context, ventura és d'alguna manera un escenari en el que han Incertesa. les coses. No, Sí. O sigui, però és un... Sí, exacte. Però dins un escenari d'incertesa... seria com pròsper. La cosa que anirà bé. Sí. Bé, esperen que tingueu Un venturós 2025. en el cas d'en Pablo, que vagi igual de bé que 2024. Bueno, per mi seria fantàstic. I res, molt contents. És raro perquè això just se publica dia primer, per tant, no sabem... Dia de cap d'any, perquè no oblidem que li deim cap d'any en el vespre que se surt de festa. És nit de cap d'any. Exacte. Fins i tot dissabte de cap d'any. Que a vegades s'emplea dissabte com sinònim de rebel·de. La prèvia abans. Llavors, jo, per respecte als nostres oients, us demanaria que parléssim una mica més baix. Val, per perquè ser tenim. perquè possiblement hi ha ressaca. Clar, aquest és el típic capítol que té 3 escoltes. Aquest capítol és per nosaltres. Ens l'hem de prendre així. Exacte. Primera pregunta. Dia primer d'any, dia de cap d'any. Dinar familiar sí, dinar familiar no. Sí. Sí, passant-ho malament. En el cas de que nostre, històricament s'ha fet en molt petit comitè, és a dir, mon pare i mon mare i els predins paterns, i d'un temps a esta parte anant en el Mesón La Villa a Esporles. És que m'acaba de dir. De dinar fora, eh? Sí, però per evitar problemes, saps? En plan, vestir-se Tema pràctic. i anar al Mesón La Villa. No està mal Sí. pensat. La persona que m'acaba de dir, explica una cosa sense utilitzar el castellà, acaba de dir de un tiempo a esta parte i Mesón La Villa. No, però Mesón La Villa no se pot però traduir. No se pot dir Mesón La Villa. Pots triar anar a una altra banda, també? Mira, jo faig moltes coses per català, però caminar més de 50 metres... Dia de cap d'any? Dia de cap d'any, no. Crec que és una molt bona solució, eh? No complicar-se el dia 1. Jo també crec que és una festivitat que s'ha de mantenir, en plan s'ha de fer un àpat especial, però no cal complicar-se. I a més, quan Esporles, i ara publicitat no pagada, com aquesta, que tampoc està pagada, però sí que està patrocinada, que xerrarem d'aquí una Home, estona... sí que està pagada, però no amb diners. Exactament. Els pisis. Esporles, això, escassos 50 metres de que nostre, hi ha un asador castellano, no sé per què, històricament, mític. Conta la llegenda que una vegada fins i tot el rei emèrit s'hi va aturar a dinar, conta la llegenda, que és d'aquests forns de pedra castellanos. I tallen la porcella amb el plat, a cops de plat. Això mateix. Ah, d'acord. Per tant, és una solució molt fàcil i molt, molt, molt bona i enriquidora. Això és casa que nostra. El dia de cap d'any, dinar
Sí, sí. Tu sempre. sí, el feies. A casa, també en petit comitè, no és un dia de tenir família molt directa. Vale. Perquè no és un dia que aguantis cosins. Cosins, Cosins ja em sembla molt loco. No, cosins aguantar no. Cosins el dia Cosins a casa seva. No. Cosins a casa seva. Jo, a casa nostra, quan jo era petit, crec que se feia. Molt ràpidament mon pare ho va abolir. Ho va abolir. Va decretar que el dia de cap d'any era un dia de sofà i menjar sobres. I menjar sobres. Dels pocs dies que mon pare... O sigui, el dia de menys activitat de l'any de mon pare, se fa lo just, se dona menjar als animals. Les gallines han de menjar igual. Però això no és per la intensitat en la que celebra... O sigui, és per la intensitat en la que celebra el dia de cap d'any? No, te pot creure. No, No. És simplement un dia de... aquest dia és per mi. I jo havia viscut molt amb aquesta dinàmica. Havia assumit la meva negativa en els dinars del dia de cap d'any fins que vaig trobar amb un sogre que el dia de cap d'any és sagradíssim anar a dinar a un restaurant i va ser com oh shit, here we go again, no? I ara el dia de cap d'any se va dinar amb els sogres a un restaurant sempre fora, el que se fa per amor. Jo crec que mai he fet cap àpat de Nadal fora. No? Cap. 100% casolà tot a casa. No, o sigui, fora, en plan, a casa de família, ja. no ho considero fora, sí. Jo crec que és únic, és de cap d'any aquest que fem ara. I ara això es manté ja pels propers anys. Hi ha 2 dies sagrats pel meu sogre. Són el dia de cap d'any i el dia de la Mare de Déu d'agost. Clar, és que si n'hi ve s'atura el món, Aquests 2 dies he de dinar, sí o sí, familiar. A Sineu s'atura el món dia 15 d'agost. I que per molts anys se pugui aturar. Totalment. Esperant que passeu molt bé la ressaca o simplement l'inici d'any. No és obligatori tenir ressaca avui. És possible que un percentatge elevant dels nostres oients tingui ressaca, però nosaltres deixeu que comencem aquest 2025 fent un anunci que ja haureu albirat, i és que estem molt contents perquè fa un mes, que és quan estàvem... No, menys d'un mes, quan estàvem gravant aquest episodi, ens van arribar 2 caixes ben feixugues, ben carregades de Cola Puig. Aplaudiments. Han canviat l'alcohol per sucre? Hem canviat la fabricació a la península per la fabricació local. Això també és cert. El sucre és un tema que no em beneficia, però ho entomo amb esportivitat. Bueno, un dels primers comentaris que se varen fer quan van rebre aquesta caixa, aquest obsequi, és que ets en mesura exacta de sucre per salvar-te la vida. Bé, i et dic una cosa, jo que utilitzava Coca-Cola per salvar les hipoglucèmies, la veritat, crec que això està bastant millor. No compro Coca-Cola. És la cola com la feia l'àvia. Li hauríem de dir a en Julià que un mercat explotat és de diabètics, no? Sí, clar. Bé, això... A la meva nevera n'hi ha sempre. Aleshores, de moment veureu, durant els propers programes, refrescos de cola Puig. Si en algun moment veus alguna cosa que no sigui cola, voldrà dir que haurà anat bé. N'hauran enviat més, possiblement, i s'hauran acabat aquestes coles. Jo tenia un parell de situacions en què hi havia altres productes Puig que s'escaien més, però crec que tu, Rafael, per contacte més directe, podries explicar un poquet més el negoci familiar Puig, que té bastant de solera. Dins, no seré jo el biògraf de la família Puig. Però de nosaltres 3. Però sí, sóc el que té més... Bueno, que per lo que sigui, conec a una persona que fa feina de la família i, si no vaig malament, és una empresa bastant antiga, de l'any 27, més o menys, crec que ho posa. Ha passat per hores baixes i, si no recordo malament, la segona o tercera generació l'ha com a reeixit i ara està funcionant bastant guai. Això se mereix un altre aplaudiment. Segueix sent una empresa familiar i res, que fan uns refrescos molt xulos, la veritat. I llarga vida, i ampliant cada vegada més els seus productes. I també molt agraïts de que apostin per promocions la mínima que pugui aportar aquest humil podcast. Això, el manco, si no coneixeu aquests refrescos i els trobeu en el súper, els podeu provar. I si aneu a un bar i vos ofereixen, doncs també proveu-los. I si el vostre bar de confiança no en té, doncs li podeu suggerir
I per què no mires de dur Escolta. un refrescós Puig, Que estan de ja puta siguin mare. per veure tots sols o per mesclar? Clar que... T'he de dir una cosa, per mesclar, la gent es pensa que no es nota la diferència No, hombre. fins que ho proves. Fins que ho proves. La pomada en llimonada de Puig? Mira, una hora baixa tonto. Ara és hivern. Que te posa, jo què sé, un Leganés Real Societat. A les 5 de l'hora baixa. Una botella de guitxoriga. Ensates. 6 botellins d'aquests, de llimonada. Ensates una bossa de cacavets. Uah. I te fots un gin xoriga, com has dit, amb una llimonada de Puig. Bo. Bo. De locos. T'arregles diumenge i part del dilluns, és la veritat. Perfecte. I a lo millor se surt. Aquell diumenge. No. Si és diumenge hora baixa, no se surt. Responsabilitat. Diumenge hora baixa, sí o no? No. Cola Puig me va salvar un vespre recent a Can Llira, en el qual ja s'havien fet segurament més cerveses de les que tocava, i vaig dir, aquí mos plantam en la cervesa, me prenc una cola i reviscolam un poquet. Aquell moment del vespre que dius ara ja la llengua se me comença a ferrar un poc en massa en els morros, ja no sé què dir, com el bé, pujada de sucre, pujada de cafeïna. Exacte, aquesta és la combinació. Et dic una cosa, Te pot salva. ser que això sigui precisament el que està fent avui aquesta cola abans de ficar-nos a treballar? Clar. És que ara Encara parlarem de l'esmorzar i de com ha anat hem accelerat fort. el maridatge. I deixeu que fiqui la meva darrera falca en el tint els productes de Puig, perquè aquest estiu he descobert la ginger beer de Puig, que crec que inicialment està pensada per ser una mescla per combinats, però Això... en aquest podcast, en el qual sovint, i especialment avui, se fan excessos de menjar, allò que està ja embafat, i també en aquestes dates, va molt bé, mira, ara fixa falca d'aquestes dates d'estar embafat, una ginger beer, sense mesclar amb alcohol, perquè si no seria contraproduent. És com fer-se les dents netes. Hòstia. És com fer-se les dents netes. I et dic una cosa, amb una mica de whisky? Una llagrimeta de whisky. El ginger beer amb whisky està increïble. Però bé, això que cadascú faci, que és dia 1 de gener i... Si esteu contents d'aquesta promoció, gent de Puig, i me voleu fer més content encara jo, una caixeta de ginger beer l'agrairia tremendament. En resum, estimats oients, els propers programes veureu algunes coles Puig per aquí damunt. Si tot va bé, en veureu fins a final de temporada, crec. Això era una cosa que no en xerrat Això encara no sap. Si no va bé, doncs mira, ho acabaran. Estem molt contents de tenir una empresa mallorquina que mos enviï producte. Com el seu eslògan mallorquinament. Està molt bé que tenen l'Instagram en català. Fan molt d'esforços. Fan en català. L'únic. Però... L'únic que... Si hem de fer un estiré de toreres, jo crec que no se prendran malament. Ningú és perfecte. La web de Puig està en castellà. No costa res posar una... Pestanya està ben dit en català? No ho sé. I crec que sí. Sí? Doncs posem una pestanyeta que pot dir cat. Que puguis triar l'opció en català i ja seria... Coronem. Seria la marca perfecta. Coses que fa bé Puig. Pots anar a Sagromart i li dius, ja aquestes botelles. Me'ls canvies. I te donen, ara no sé si són 10 o 15 cèntims per envàs. Mira. Això, crec que no hi ha cap altra marca que ho faci. És que no hi ha envàs més ecològic que l'envàs de vidre que se reutilitza directament. Això, 10 sobre 10. Que ho seguiu fent molts anys. Dit això... Menjar. Exacte. Avui s'han fet excessos. Sí. Avui s'han fet excessos per un bon motiu, perquè hem aprofitat aquestes dates per fer el berenar de Nadal d'empresa de tabac i sobrassada. Que és una tradició, i jo et diria que és de les millors tradicions que celebro, segur. En Pablo fa una hora hauria d'estar a una reunió. Sí. S'ha cancel·lat. He demanat que em substitueixen. Que ha entrat un... No sé qui ho ha fet, però ho vaig posar en un grup, en plan, algú m'ha de substituir aquesta hora perquè he d'anar al metge. Menys mal que ningú parla català. Metge vol dir... Hem anat a un lloc... Increïble. Que és tan xulo
que ara, diguent quin lloc és, Que sap un pot de greu. me sento un poc com Sí. l'influencer de ara vos ensenyaré un bar secret del barri petit de no sé on i ja no és secret. Més secret que això és difícil, Sí. a Barcelona. De fet, hem fet un poc de promo a Twitter No em dit el lloc. i hi ha hagut un senyor que mos ha dit penjar aquestes fotos i no dir el nom hauria de ser prohibit o alguna cosa així. Però és que sap greu. Sí. Jo crec que ho poden dir així com ràpid. Sí, lo que, jo no diria el nom a xarxes, és que vulguis nom haurà de venir haurà d'aparèixer en el programa. Com? O sigui, el nom del bar només el dim en el programa. Ah, no, xarxa. No el dim a xarxes. Vale. No sortirà a cap riu. Haurà de venir aquí, m'ha pensat. No, haurà de venir a cercar el programa. Tindrem de 10 a 11 una paradeta muntada per qui vulgui saber el nom. No. I és el que fem normalment, no? Sí, en general ho fem així. Ni No. tan sols a la descripció. Jo a vegades he volgut A Instagram sí que ho pos. Perdó. Sí? Mira. A Instagram sí que ho pos. Sempre. Bueno, però a vegades, moltes vegades, són bars que tenen Instagram. És Sí, veritat això que n'hi ha passa molts I també. me passa moltes vegades també que trob el perfil de l'usuari i veig que la darrera foto és de 2009. Igualment l'etiquet, però veig que no hi haurà cap tipus de retorn. Avui hem anat a un lloc que, no tenen Instagram, el bar. Bé, no crec que... Cap. Crec que s'estan plantejant obrir Facebook. Clar, de tota la clientela que hi havia, nosaltres érem els únics que teníem Instagram, segurament. No. Jo crec que hi havia gent que tenia. I crec que érem els únics que no tenien un DNI Permanent. permanent. Saps? I li vaig fer la broma a mon pare. No sé quin formulari omplia. I deia, mamà, quanta que tu que teniu? O ja te permanent. Estic bastant segur d'això, Sí, això podria ser que sí. Hem anat en vinga. el casal social. Casal cívic, diria. I comunitari. Bueno, És que és casal cívic i comunitari de Sants, però és que Sants, a part, té una altra cosa, que és el centre social de Sants, vale. que és un edifici que estan rehabilitant en el carrer dels Ginelles i crec que és una cosa com més històrica. Vull dir, Vale. volia ser concret, Bueno, era per despistar, així la gent que també no volen que s'ensenyi i tal. I que és una zona que jo en el meu cap, allò ja era a les Corts. Sí, és Clar, deu frontera Sants. Està just per davall Avinguda de Madrid, que Clar, deu ser el allò canvi. ja es considera el canvi, ja. Mos hem plantat allà a les 9 menys 5 de matí. Hi havia gent fent cua. Sí. I nosaltres mos pensava que hi havia gent fent cua per, com nosaltres, anar a esmorzar. No era un dels 7 pecats capitals, aquests. No era la gula, era... Ludopatia. Que no és un pecat capital, tampoc, però bueno. Bueno, l'avarícia, no? Bueno, sí. Hi ha hagut un grup de... No crec que se mogués molt de pes. Hi ha hagut un grup de 6 senyors Sí. que eren unes portes d'aquestes automàtiques. Exacte. Que han entrat literalment tot el que podien córrer aquells 6 senyors. En ses mans en l'aire. Un senyor ha entrat així, literalment, no és exageració, no és broma. Un li ha dit a l'altre, agafa paper i boli, en plan, corre a agafar paper i boli, s'han apropiat d'una taula i han començat a sonar fitxes de dòmino. I bueno, S'ASMR de la tercera edat. estic segur que si ara hi tornéssim, 3 hores després encara estarien allà. M'ha semblat curiós perquè no es combinava amb un àpat, això. No, O sigui, aquesta gent ja havia esmorzat Clar, Sí. pot ser. i només ha vingut a jugar. potser en qualque moment des de matí faran un cafè i un sol i sombra, Té pinta. però sòlid, poca cosa. No. Potser queden a dinar, Bueno, perquè hem sí. vist un menú realment econòmic 7,50. i contundent. Sí. No hi havia cap plat que 7,50 fos... €. Sí. Això són preus de l'any d'Estén en Franco, saps? No pots triar, Sí. no pots triar el menú tancat, primer i segon sense opcions. Però això jo crec que és un avantatge. Sí. Però Ara. és que 7,50, és igual els plats que siguin, només pots sortir a empatar, pràcticament. Sí. Perquè també les quantitats, Déu-n'hi-do. Clar. Del berenar, sí. I clar, nosaltres, en Pablo, com sempre, ha fet la gestió de reserva per assegurar-nos que hi havia berenar i ahir li varen dir, jo després ahir li varen dir així amb un pot de mandra, com sempre que en Pablo telefona, perquè en plan, ara m'ha fet dir de tot el que hi ha. És que no estan molt per la labor. Ja.
I van dir, sí, tenim callos, codillo i cansalada. I van dir, bueno, pues perfecte. Si aquestes 3 coses les demanarem i mos serveix. Però clar, jo han demanat i m'ho han dit, mira, tota aquella pissarra... I codillo no l'he vist a la pissarra. No. T'imagines que haguéssim anat per el codillo? No, codillo no, al final no. Però hi havia moltes coses. I hem fet. Sardines en escabetx, que ha estat una cosa poc habitual, però molt sorprenent. Cap allà. Increïble. En aquestes alçades de la pel·lícula, si hi ha alguna un poc que no acostumàvem a fer, ho demanem sempre, just per la curiositat. I aquella gent ha tingut a bé, perquè com sempre dèiem, això ho compartirem entre tots, m'ha dit, bueno, i vos durem 2 sardines per hora. I he trobat que són molt adaptables en aquest sentit. O sigui, no tenen problema en fer mitja ració, una ració i mitja. Crec que això és molt clau, perquè el típic lloc que et diu no, és que les croquetes les portem de 3 en 3 i som 4 persones. És en plan, això no mos interessa, no mos interessa. Jo avui, aquesta carta que posa croquetes, tants unitat. Clar. I jo crec que aquesta gent anava a tants de sardina. Sí, sí. Perquè de fet, quan m'ha cobrat, ha cobrat 6 sardines. Pam. Increïbles. Com han de ser les coses. Potser vos sorprendrà que per esmorzar de forquilla unes sardines amb escabetxa no tingueu por, si mai vos hi trobeu, demaneu-les, perquè per obrir boca, realment boníssimes. I per sucar i pa. Oli, vinagre, prebabord... I m'ha encantat el detall de cada plat hi havia 2 sardines i un all. O sigui, algú s'ha preocupat de servir 2 sardines i cercar un all i posar-ne un a cada plat. Una mica de presentació. I l'all ja és topadet de l'escabetx. Sí, un all que a la gent que no li agrada l'all, aquest all ja ho ha mollat tot. I això, un dit d'oli per sucar clar. molt de gust. Increïble. Han començat molt bé, però és que només ha millorat. És que, en sèrio, que avui han topat... Jo us he dit, és el millor lloc on hem esmorzat aquest any i per mi és top 3 de tabac i sobrassada ever. Ha estat realment bo. Podria ser. Jo han seguit amb uns callos que quan en Rafael ha anat a pagar ha vist que m'havien posat una ració i mitja. Per tant, el que dèiem d'adaptar les racions perfecte, perquè jo he vist gent darrere nosaltres que sí que demanava callos i se'n feien com un plat cada un i duien una cassoleta més petita i han dit, pues aquests si han de compartir li posarem una cassoleta un poc més gran que han... I estava fins a dalt de tot la cassoleta. Sí, increïble. Callos a la madrilenya, és a dir, amb ciurons i chorizo. Punt de picant excel·lent, com no havien trobat feia molt de temps. Just ho comentàvem quan berenàvem. Encertadíssim. L'experiència Callos aquest 2024 no ha estat tan bona com altres anys. Però avui això s'ha salvat. L'han salvat, la cocció als callos també perfecte. Molt bo, molt bo, de veres. I llavors hi ha hagut un poc de nervis a l'hora de demanar amb el cambrer, perquè han demanat peus de porc. Han demanat peu de porc i m'han dit, mira, només tenim una ració i dic, bueno, du-mos una ració, mos bastarà, i ell l'han vist com insegur, en plan, una ració... Mos hagués bastat. N'hi havia de sobres. Mos hagués bastat. Però han dit, bé, i ha dut una ració de galta. I ell ha insistit com, una segur o n'ha dut 2? Sort, que només n'ha dut una, perquè era una senyora galta. I bé, tant el peu de porc com la galta, increïbles. El peu de porc venia amb molta salsa. Pablo ha fet aquesta apreciació. Sí, normalment la salsa en els peus de porc és més secundària. És una mica més el que deixen al peu de porc. Aquí a Catalunya no se treballa tant la salsa. A Mallorca sí que és més fàcil trobar... Aquí se treballa més un peu de porc, pot ser brasa i ja està. Sí. Bullit amb una mica de condiment i ja està. I pot tenir un suquet, però és quasi secundari residual del plat. Aquest era superguisat. Això era com un suquet de callos, pràcticament. I amb una mongeta blanca petiteta. Sí. Increïble. Molt bona. I quan ens pensaven que ja havien fet tope de coses bones, ha arribat la galta i ha dit, on aneu flipats? La màquina d'aquest berenar sóc jo. Uah! Que... Recuperam l'expressió d'en Godai Garcia de que la carn se desferrava de sos talment com un marge s'esllavissa després d'una pluja torrencial. Fantàstica. Acompanyat d'unes verduretes, que moltes vegades això ve amb una salsa que ja està triturada. No, aquí verdures, trossos, pastanaga, preva, xampinyons. Que ve de gust menjar-te-les totes, perquè tot queda amb el regust de la galta, de tot... La galta tenia el gust de les verdures i les verdures tenien el gust de la galta. O sigui, era una simbiosi sublim. Que a vegades això, la verdura és simplement per omplir plat. No, aquí no. Aquí la verdura formava part de la galta. I això s'agraeix moltíssim. Ha estat realment bo.
mos hem pimplat 2 botelles. Això l'haurien de dir. No passa res. El divendres, dinar d'empresa, esmorzar d'empresa, 2 botelles de Gandesa. Per això va també ara aquesta Cola Puig, que he de dir que s'ha demanat una mica. S'ha demanat vi en gasosa i el camarer ha contestat ok, vi Gandesa. Això també té a veure entre que aquesta persona no és catalana parlant i que jo pot ser a les 9 del matí la meva... Crec que aquest cop era més el primer que el segon. La meva locució no és la millor del món, però... Avui m'ha passat també a l'aeroport de demanar cafè amb llet i preguntar, ¿con hielo o con leche? Mira, nosaltres fem el que podem. Avui en Tomà ha fet bandera de la seva actitud no conflictiva i ha dit ok. No, sí, i també perquè moltes vegades no saps si hi ha Gandesa en els llocs. No, si n'hi ha, se demana. Sí, en aquest cas ha estat inesperat però benvingut. Sí, perquè 2 ampolles de vi en gasosa crec que haguessin estat contraproduents. I això, lots molt contents de que va ser així per vosaltres el començament, perquè ho publicam dia primer i res, crec que... Jo crec que podem començar. Podem començar. Si arribam a fer un pot de feina avui, no? Anirem al gra avui i reprendrem una secció que vaig fer al principi de la temporada que va principalment de que m'he mudat a Manacor i ni soc doctor ni visc a Alaska. Bé, recordarem que això va d'explicar una mica les meves coses, que és una mica el que ens ensenyen a primer de podcasting, que és que això al final va de nosaltres. És igual si això li importa a la gent o no. Està bé que l'hagi repetida perquè vaig veure algun comentari per internet de gent que demanava més secció mira que quan ho vaig acabar vaig pensar això que acabo de fer m'importarà a mi i a la meva mare, molt probablement, però a ningú més. I un altre senyor que te va demanar... Bé, benvingudes totes les crítiques, sobretot les positives. Llavors, continuo el que vaig comentar al primer capítol, d'acord? Com m'està anant per Manacor ara que porto 2 mesos i mig vivint allà. Una de les coses que us vaig comentar és que vaig trobar la meva carnissera de confiança. I ja va haver-hi una molt bona primera interacció quan vaig anar a fer la compra per fer fricandó. Doncs imagineu-vos el tipus de connexió que hi va haver el dia que vaig anar a comprar ingredients per fer una escudella. Clar, coses dolentes. Vaig fer una cua d'unes 10-15 persones 20 minuts abans de tancar la carnisseria. Perquè d'ingredients vaig comprar. Però, un moment, no és que tu fessis la cua participant de la cua, sinó que tu generaves la cua. La vaig provocar. La vaig provocar. Clar, vaig anar a demanar careta de porc, espinada de vedella, costelles, genoll, cansalada, botifarró, chorizo i gallina. Claro, la gallina es va perdre pel camí. Com? No va arribar a casa? Crec que... No sé què va passar, però no va arribar. Aquesta gallina ho va veure venir i va dir... Però clar, això va ser mitja hora bona de fer el tall, perquè l'encàrrec estava fet. Vaig trucar per telèfon. Hi ha senyores grans a Manacor que ja t'han tirat un mal de ojo, no? La gent no se m'estava mirant bé. Si algú t'empenya amb el carrito un dia pel carrer... Exacte. Però els treballadors de la carnisseria, òbviament, van ser amabilíssims. Ja em recordaven del dia del fricandó. Pot ser per aquest accent exòtic. Ets l'únic de Manacor que xerra així. Pot ser. I perquè vaig trucar per telèfon i vaig dir, mira, vull fer escudella. Llavors, jo tinc això en ment
tu el tall que a tu et sembli o els ossos que a tu et sembli que pugui utilitzar, endavant, me'ls dius. I això li va encantar. I clar, va posar-hi una mica de la seva contribució a la meva recepta i això em va agradar bastant. Pablo, jo crec que quan vagis a Vilafranca hauràs de seguir anant a Manacor a comprar carn. Jo m'estic enamorant real de Manacor i em costarà molt separar-me'n. I no porto ni 3 mesos. Perdó pels carnissers i carnisseres que hi pugui a Vilafranca, però... Ja, no, però és que Carnisseria Nicolau, que per cert, si volen combinar el patrocini amb Puig, jo crec que... És compatible. La Carnisseria Nicolau és el patrocini del món que em fa més il·lusió. Hombre, aquí damunt un platet amb un parell de tall de botifarró. Un pollastre a Coca-Cola, tio. La Maria Antònia coneix tots els talls que vulgui saber. Jo he anat a la carnisseria de l'Hipercentro, he demanat botifarra i se m'ha mirat amb cara de... Salchicha. Perdona, nen, però parla'm... Què està hablando català? Sí. Clar, també hi ha coses que a mi encara no em surt dir-les com es diuen a Mallorca. En plan, xorrades com demanar el botifarro coent o demanar-lo picant o anar a buscar cansalada. Mai em surt dir panxeta. I quan demano cansalada, també la gent em mira en plan, aquest tio, què està demanant? No en tenim. A la carnisseria Nicolau? Sí. Són inclusius. Ho entenen absolutament tot, tenen de tot, truques per encàrrec i t'ho porten. Jo, o sigui, ara mateix estic en un punt en què a la Maria Antònia la convidaria a la meva boda. O jo crec que en un parell de comandes més, un parell de plats més que faci així una mica elaborats, ara mateix a la Maria Antònia la poso de beneficiària a la meva assegurança de vida. Directament. Llavors, bé, aquesta escudella la vam fer... Soc afortunat. Jo estic trist. Amb el Rafael Lana, ja tàpers, Tomeu, vull dir que encara arribarà. És una escudella que va sortir bé. Jo trobo que encara li falta aquesta gallina. Una cosa que comenta sempre la nostra referent, la Maria Nicolau, que si us hi fixeu, tots els genis es diuen Nicolau. La meva carnissera i la Maria Nicolau. I la meva família política també. Això de la gallina, si la carnissera no te la vol vendre, això ven d'un dia que nostre i quan mon pare no miri això ho farem. Desapareixerà una gallina i ja està. Zero animals en resultat ferits en aquest programa. Això ho treballarem. Més coses que han passat, per no deixar-ho només en el tema del menjar, perquè a part de menjar es poden fer altres coses a Manacor. Veure? També s'hi pot veure. Ha estat un mes d'explicar-li a molta gent que visc a Manacor. Clar. Perquè jo teletreballo, hi ha moltes videotrucades on es veu que el fons ha canviat i hi ha preguntes. No te poses fons d'aquests fantasiosos de estic a Hawaii? No. L'altre dia una noia es va presentar a la reunió, una directora de ventes es va presentar a la reunió amb un filtre que era una maduixa. Com? Ella era una maduixa. Però això potser era una broma per judici que hi va fa uns anys durant el Covid, que va sortir un advocat encara de moix. Ho va fer i vam acordar, va arribar tard el que era el seu jefe i li vaig dir, per què no deixes aquest filtro i fem veure que només el jefe ho està veient, que a la resta ho veiem tot normal. Està bé. I li vam fer aquesta broma i el tio es va... Com que no esteu veient això? I es va començar a passar-nos pantallazos en plan de... Però mireu. I jo... Però què estàs dient, tio? Que està tot Des d'aquí s'aproven les brometes en entorn de treball. Sí. Clar, això van ser 15 minuts per tot de feina, que sempre estan benvinguts. Això se diu team building. Team building. Llavors, coses que han passat. Clar, quan he dit que visc a Manacor, que ha passat molta gent, doncs em diu, jo he estat a Mallorca, a lo que jo normalment ho responc amb indiferència, per no haver-me de tragar una història sobre un viatge a final de curs que s'ha fet a Mallorca del que no vull sentir-ne parlar. O també m'ha passat que se'm digui, mira Manacor, com el Rafa Nadal. Rafa Nadal. A lo que jo responc, Rafa Nadal? No em sona. El compendi del Camal. Perquè com a bon manacorí d'adopció, per a mi Rafa Nadal és només un tenista qualsevol que pren el nom del grup de música Rafa Nadal. Bona. Llavors, més coses. Vaig estar durant unes setmanes buscant un lloc on anar a nedar. Que
què passa? Que la piscina municipal... Porto Cristo, no? La mà, ja està. No, home, no. Hi ha piscina gimnàs Manacor, que només una de les dues coses és certa. Que és que té piscina, perquè ja no és gimnàs. Però segueix dient piscina gimnàs Manacor. Bueno, 2 de 3, està a Manacor. Aquí, fair point. Llavors estava ple. No vaig poder reservar ja. Què passa? Vaig considerar, i això va ser un error terrorífic, visitar l'acadèmia Rafa Nadal by Movistar, perquè és l'altra piscina gran que hi ha a Manacor. I és un lloc on, bé, ja us faig spoiler, a mig camí, sortint del cotxe de camí a la recepció, ja només veient la població que hi havia, va ser la Marta, la meva parella en aquest cas, que va dir, Pablo, tu no pots venir aquí. Això no és per nosaltres. I no es va arribar ni a la recepció. El cas és que, per a que la gent entengui demogràficament què significa l'Acadèmia Rafa Nadal, els explicaré que és una mica com quan a Twitter, faré una analogia amb Twitter, quan tu estàs allà dins del caliu del teu cercle proper, de gent que segueixes, escoltes tot d'opinions pues, que t'enriqueixen d'alguna manera, o que et fan gràcia, o que t'interessen, i de cop un dia te n'adones de que has caigut a la pestanya de per a tu i només comences a veure xusma i a feixistes. Doncs això és l'Acadèmia Rafa Nadal dins de Manacor, que és una cosa que no s'entén. És la pestanya de per a tu dins de Manacor. Llavors... Que més que per a tu és per a Elon Musk. Sí, tal qual. Llavors això és el que es podria dir de l'Acadèmia Rafa Nadal by Movistar, perquè aquest és el cognom. Ja no és Parera, és by Movistar. Ara és Movistar i Parera. Movistar i Parera. Llavors, més coses. Agrair-li a Can Giro el que ha fet per adaptar-me a Manacor. Jo crec que he estat més a Can Giro que a casa meva i teletreballo. Llavors, coses que han passat a Can Giro. S'ha anat a esmorzar? Sí. S'ha anat a dinar? S'ha anat a sopar? S'ha anat a fer una birra? S'ha anat a fer un entrepà de calamars per acabar la nit? S'ha anat al concert d'Ànimus Parrer? S'ha anat a veure el Jorra versionant David Bowie? Quin fomo. Per la Morlandada? Sí. Un tremendo fomo. I s'ha dut de festa a un il·lustre solsoní anomenat Uri Gilibets. No una vegada. 2 setmanes seguides. L'Uri Gilibets del podcast Llegir també s'ha preguntat a la barra: perdona, no hauràs vist una navalla rosa on posa llegir? Això ha passat a Can Giro perquè, malauradament, vaig perdre la navalla que... Encara no entenc com va passar això. Una crida des d'aquí, si algú que mos escolta va trobar dia no sé quin de novembre I 9 de novembre un trinxet de color rosa que posa llegir, per favor, si mos estimau un poc, contactau-mos. Jo vaig anar a la barra diverses vegades a preguntar-ho, inclús dies després que he tornat a Can Giro. Vos convidarem a berenar, en sèrio. I bé, ja em conec els cambrers per demanar-los això perquè pensem, aquest tio... El loco d'Andorra que ha perdut un guinot. I bé, fins aquí deixaré el que ha estat fins ara la meva experiència a Manacor, que ja són moltes coses, però que molt probablement em vinguin unes quantes més, per tant, m'ho guardo per futures seccions. Esperam futures edicions. I jo pensant en que aquest programa era el programa de cap d'any, m'ha fet ganes fer alguna cosa relacionat amb el 2024, aquest any que deixam enrere, aquest any que arxivam, tancam el sobre, el ficam dins una funda de plàstic i agafam aquest arxivador AZ, segur, els arxivadors aquests grossos que tenen dues anelles molt grans, se posa, se tanca, se guarda l'estanteria. Tampoc importa que sigui molt gran, però Sang. 5 temporades.
Bueno, Vale, és una cosa vale. més general, no només d'aquest podcast. No tornem per temporada. En les factures i tot. No tornem any escolar, Vale. universitari, més que escolar, octubre, juny. Sí. 2024, Signed, Sealed, Delivered, com diria Stevie Wonder. Aleshores, jo, com que recupero un format que és el format del test musical de vos pos un segon d'una cançó i heu d'endevinar, perquè sabeu això quan passa que algú comenta una notícia o alguna cosa, però això va passar enguany? No, això va passar fa 2 anys. Aleshores, és doble test. Vos posaré un segon d'una cançó, música en català, aquesta és D'acord. l'acotació. El gènere de Spotify, eh? Sí. Rock català. Indie català. Llista d'indie català i aquí hi cap tot. Vos poso un segon. Hauríeu d'endevinar la cançó i artista i si va sortir 2024 o 2023. M'ha sobrat una botella de gandesa, m'ha sobrat. Val? M'han sobrat dos Menys mal de botelles de Puig. Bengandesa. Menys normal de Puig. No tenim opcions. No. Bueno. No és test. Ah, No. És test musical clàssic que faig... I contra que el faig Tomeu, altres vegades. Contra el Tomeu. Bueno. Pablo contra Tomeu. Avui tenim paperet. Apuntarem Anirà fatal. S'anirà fatal. resultats. Vinga. Podrem tenir pistes si anem molt perduts, no? I no hi ha cap tipus de... l'única acotació és en català. Música en català. Buah. Començam. Maria Hein, Vale. versió de Helena, i jo segur no sé que quina. ha sortit en guany 100%. Clar, això està un poc mal fet, perquè si ell ja ho ha dit... Clar, ella ha dit 100%. Jo ara diré... Jo no va dir 2023, eh? Tu has dit 2023. Sí. Però Bueno. no, diré 2024. Vamos, claríssim. És correcte. És la versió de l'anada de Maria del Mar Bonet per na Maria Hein i va sortir 2024, cançó i any, i posarem un trosset un poc més llarg. Guapíssima. Controlo poquíssim el pas del temps a curt termini. Clar, és que és la gràcia d'aquest joc. algo que hagi sortit al desembre de 2023 o al juny de 2024, o coses que m'hagin passat inclús, ni idea. És un poc la gràcia d'aquest. Pues, Seguim. pillaràs a cada. Següent cançó. Vale, això és Garrafa Nadal, més temps, 2023, quasi segur. O 22, fins i tot. No, l'últim disc és de 2023. És 2023, segur. Perquè l'he escoltat avui. Com demà, que és en realitat fa 15 dies, concert de Garrafa Nadal i Nita, a Can Giró. Un altre pic, Molt FOMO. bé. La puntuació crec que serà conjunta, no és absurd que n'hi hagués un contra l'altre. Sí, Efectivament, sí. és més temps de Garrafa Nadal i és de 2023. Més temps, s'ha de té més temps per capgirar l'ordre natural. Seguim. Maria Jaume Sona 2023. Maria Jaume... 2023. No, Nostalgia Airlines No va ser final 2023? ha sortit 2024, eh? Segur? A no ser que aquest single sortís abans... Artista, nom de cançó, 23 o 24. Jo crec que és 23. Jo diré Vinga, 2023. no ho us ho Mira, pensava, ja està, jo diré 2023. Vinga, jo diré 24 perquè hi hagi un poquet de... Vale, heu dit Maria Jaume, nom de la cançó? Te diria que més un dia... Mala via. No, és que no es diu així. Quina ràbia. No m'has portat el nom de la cançó? És Maria Jaume, és 2024 Hòstia. i és la cançó Mala Via. Empat. Mira, que hauríem desempatar i hem empatat, eh? Vinga, continuem. Figaflaues? Sí. Vale? És que l'any... Diré 2023 un altre cop. 2023, tu què dius? Jo també crec que diré 2023. I la cançó és... No tinc ni idea. Digue'm ni que sigui mentida. No és Na Marina està morena. No. Ves descartant cançons de Figaflaues. Quina... No me sortirà ara. Està com una llimona, Mira que la vaig emplear per... cítrica i colona, Cítrica i color la vaig emplear per en Marc Serrats, aquesta cançó. gasolina per la moto Sí. i cubata pel piloto. És Diabla. En de Musqui. En la música és de 2023. Sí, Figaflaues. sí. Mami, digue'm ni que sigui
mentides, no tiris més sal a la ferida. Veus? Aquest disc per mi és de disfrutar-lo a l'estiu, per tant, ja era 2023. Clar, o sigui, perquè aquest és el meu barem. El recordo abans de l'estiu o no? A vegades el que passa és que n'hi ha d'aquestes que enganen, perquè, per exemple, el disc de la Maria Jaume n'hi ha alguns singles que van sortir 2023 i que després se van incloure en el disc de 2024. Vinga, seguim amb la següent. Això és Reina. Això és Reina. I això és el single de Bon de Veres, que és de 2024. És que jo no t'hagués dit l'any. Sí, Pablo, digues que sí. Bé. Efectivament, Reina de Bandeveres, un single suelto després del disc, i és 2024. Vull que m'ha deixit els teus ulls i poder entendre per qui som. A nivell líric, de les millors tornades No, de locos. que he sentit mai. De locos. Reina és guapíssima, De la locos. veritat. Hombre... Guillem. Això és 2024. Sí, jo crec que sí. Sí, Sí, jo crec que sí. Si el disco segur... Jo tendeixo a fer el contrari, és de la dir de- que és 2023 i és 2024, Sí, jo diria que és 2024. Clar, no me surt el nom. Surt 2024, ho dic Guillem, Gisbert. Això és les dues torres, no? Ara, torna-ho a posar? Pots tornar a posar? Sí. Sí, és les dues torres. Segur. Bueno, sí. Les dues torres, segur. Guillem, Gisbert, les dues torres, 2024, efectivament. Una rodanxa de futur que ja no vull estar enfadada. Ja has posat el millor tros. Ara t'anava a dir. El tros de flipar-se. És un punt de sèpica, justa, una rodanxa de futur, que ja no vull estar... Tota l'èpica que abarca Guillem Gisbert. Sí. Pues, des d'aquí recomano molt fortament que anigueu a cercar el concert de les Feres, de Trescat, d'en Guillem Gisbert, que a més toquen en el pavelló Mies van der Rohe, de Montjuïc, un escenari molt xulo, i és el típic, és la típica cosa que me fa enveja, ràbia i admiració a parts iguals. Hosti, que maco. Sí, perquè dius, o sigui, te fa ràbia de lo que mola, saps? I dius, aquest és insuportable, però me cau molt bé, perquè ho fa I ho molt fa bé, bé. saps? Fa una cosa molt xula. Està molt bé, això. T'entenc. Continuem. 2023, Renata i Clara. La cançó... Jo no et sé dir. No et sé dir. Sopes? Sopes. Ah, no, és en... Jo li dic Chris. Mare meva. Ja li dic Christian. Pues no sé si és 2023 o 2024, ara. M'ho pensava que era per la boca aigua. Aquesta és l'última que m'esperaria que feiessis, Tomeu. No és per afegir-te pressió. Vinga, anirem... Ai, clar. Uf. Bé, el nou sé, d'Anàlis i na Renata i Clara. I... La Renaldo i Clara, eh? Hòstia, pues ara tenen dubtes, eh? Mai s'esgotarà la broma de on és en Ronaldo. Ja. Supos que ho va fer posta encara en el seu moment. Diré 2023, perquè crec que és 2023. És 2024. Ah, shit! I no està a la boca aigua, sinó que està en el disc per això m'he d'anàlisi. despistat. No sé si trobaré al final d'un concert. No sé si ens creuarem. Vinga, va, que si no m'ho enredat molt. Seguim. Quan em mira. Buah. Això és la Musca? Això és una música, però fins aquí la meva informació. que- Fins aquí les dades que puc aportar. O sigui, jo... No, crec que se col·labo amb la seva germana. No? La cara d'en Rafael diu, no? Bé, amb la Bessona segur. Molt bona. Que ja sempre és, clar. No dic ni germana. Jo és que tema Musca el treballo per aproximació. O sigui, És les una cançons les conec, però no et sé concretar massa. És una col·laboració. No ets la col·laboració en Alba Farello, a.k.a. Baguiel? Pues... O sigui, lo de a.k.a. com funciona? Se diu el sobrenom a.k.a. és nom real o al revés? Sempre he tingut els dubtes. No, Les vegades que AKA ho- és el malnom ve després de la AKA. Després. Sí, I nosaltres les vegades que ho hem empleat. Jo ho faig com em dóna la gana. Bé, sí, no ho sé. I amb Julieta? És que no, jo Anna no Maria tinc ni Hey. idea. És una Julieta. És una Julieta. Buah, ni idea. És que no sé ni el nom de la cançó ni l'any. Això és abans de l'estiu. En Rafael Jo diu crec que no. sí. No, jo no estic... Jo crec que això és abans de Digue-ho, l'estiu. digue-ho, que aquesta no la sabem. No m'estimo més.
Musca i Julieta 2023. Quan em mira, quan em mima, quan m'estima pura adrenalina. Veus? És que Te per l'encerta. aproximació. Vinga, les dues darreres. Vinga. Partiré. Ànimos. Ànimos per rec, tanmateix, 2024. Se diu tant mateix o se diu per tirar? No em recordo. Tanmateix. Tant mateix. Jo no t'hagués sabut dir el nom, però coneguda també. 2024, efectivament. Partiré un dia. I no tornaré. Jo et diria Animus per rec, la remuntada de l'any al meu Spotify Rap, perquè vaig començar l'any sense escoltar massa i va ser arrel de preparar-nos el programa en què vam venir, em vaig viciar, però... I arrel de fer la carretera de Manacor. Vull dir, si fas la carretera de Manacor t'has de posar ànimes per rec de... I m'he trobat el Joan un parell de vegades al súper. Això també compta. També fa molt, no? Això no m'està increïble, és veritat. Vinga, anàvem a la darrera, aquesta crec que no dubtareu massa. Pau Hòstia, vull dir, 2 anys? Ah, no, sí, 2024. No, aquest any ha estat aquest any, això. Pau Calavento. De Calavento. Versionant i canviant Temarro, la això sí. lletra. Això, Actualitzant-la, no? Actualitzant. Està molt bé. Està molt bé. Dia. Tenc curiositat perquè ara a gener trauran un disco de versions. Tot versions. Crec que és... Bé, no ho sé. Per els altres que han tret, crec que seràs única que canvien la lletra. Clar, les altres són més recents, però una que no és tan recent que ja l'han tret i no l'han canviada, no? I trauran això, Plu, que lot. Trobaran el blut de Dassos. Efectivament, és Pau. Ah, sí? Hòstia, aquesta no la sabia. Ploraré, Pablo. Per entrar a la llista de cançons. Efectivament, és Pau de Calavento versionant els Pets i va sortir aquest 2024. Pau treballa i També està a Spotify, estudia. També té una família. Prou bé, ho feu prou bé. Estàveu Gràcies, bastant al dia. Jo m'esperava fer més el ridícul en aquesta secció, la veritat. Mos has posat fàcil. Sí, ens ho has posat fàcil. Res, seguim amb en Tomeu. Foli. I jo també duc un poc de resum d'aquest 2024, aprofitant que fa 2 setmanes o una o no sé quantes va sortir el Wrapped for Creators de Spotify i nosaltres com a creators tenim números que venc aquí a compartir breument perquè compartiré un parell de números que sí que dona Spotify Wrapped, però duc uns altres números que són com molt específics de tabac i sobrassada. D'acord? Molt centrarem en els 22 capítols que han publicat al llarg d'aquest 2024. És a dir, això ho he dit de memòria, perdó, no la fiabilitat, com sempre, de les meves informacions, malgrat ser científic, està una mica així. Crec que sortien com aproximadament 25 hores de contingut. 22 capítols. 22 capítols publicats, assumint que el 5x06 va sortir. Vale. Vale, això he fet un asterisc a Vale. les dades, el 5x06 Veurem. se va publicar. D'acord? Crec que és un nombre prou meritós, tenint en compte que enguany hem superat unes mudances a ultramar i hem dipositat i defensat una tesi. Així Per és. tant, crec que molt de mèrit. I això, anem a veure primer les dades que dona Spotify, d'acord? Spotify fa una cosa molt rara des de fa un parell d'anys, que és intentar etiquetar el contingut, tant que fas com que sí. escoltes. Nosaltres, enguany, basat en no tenc ni idea de què, mos ha dit que el tipus de creador que som cuentacuentos. Lo fàcil que era posar gastronòmic o alguna així. O conversacional, perquè Podria ser- cuentos em sona a... Som un joglars. Podria ser cuentacuentos o vende humos, també. Sí. Això
m'ha fet gràcia. I bé, res, anem a començar per aquest 22, per aquest 22 nombres vol dir, i si volen recordeu, si sou fidels seguidors, tenc una mica de mania per el número 3, per tant, moltes coses s'han de multiplicar per 3 en aquest nombre de programes publicats, que són els Reels i els TikToks. Això vol dir que per cada programa s'han fet com a mitjana 3 Reels i 3 TikToks. Crec que aquí t'hauré de discutir. Sí, perquè n'hi ha alguns que... Perquè en el moment en què, si n'haguessin fet sempre 3, la mitja seria 3, però basta que un fallis, la mitja ja no serà 3. Però és molt propera a 3. Bueno, 2 llargs. Sí. 2 llargs, sí. Sí. Si arrodonim a la unitat és 3. I n'han fet algun també de principi de temporada, per tant, la mitjana és propera a 3. No m'ha desmentir això. Això també implica que el nostre dissenyador de confiança ha fet no 3, sinó 4 caràtules o imatges, això, Tomeu, gràcies, quina feinada. Estem eternament agraïts. El salt de qualitat que mos dones és impagable. Això és una quantitat de material penjant a les xarxes notable, entre les 22 programes, quasi 25 hores de contingut, més reels, més fotos, més tot això. La nostra empremta digital crec que ha crescut més que mai. La nostra presència a TikTok també aquest 2024 s'ha afiançat i tenim gent que... En comentaris que es converteixen en forocotxes, a vegades. Sí, pràcticament. Tenim un dels TikToks és un fòrum de forocotxes, directament. Però res, anem a dades guapes, ¿vale? Per 898 persones, Tabac i Sobrassada està dins del seu top 10 de podcast escoltat. I per 81 màquines, ja sé que a molta gent aquesta xifra li pareixerà ridícula, però per nosaltres mos omple d'il·lusió, som el seu top 1. No tenim, entre tots 3, ni tant d'amics ni tanta família com per arribar a 81 persones. Per tant, jo crec que la meitat són gent que no coneixem. Em semblaria molt meritori que la nostra família ens tingués al top 1. Exacte. No, però era com per fer-ho guapo. Però és que si només fos la nostra família ja seria en plan, hosti, bon esforç han fet. Doncs encara més mèrit. 81 persones que sempre que tinguin gana tindran un plat a taula. Són real tabac i sobrasaders. Tabac i sobrassada. No vos faltaran mai de res per part nostra. Anem a conèixer un poc més la nostra audiència, ¿vale? Això no ho he volgut perquè m'ha fet peresa comparar-ho amb anys anteriors, però m'ha sorprès que en quant a franges d'edat tenim un 25% dels nostres oients que estan entre 30 i 34 anys i un 31% que està entre 35 i 44. Crec que m'he envellit. Ah, que sí, Pablo? Jo també tenc aquesta idea. Crec que abans estàvem amb... Crec que la 30 i 34 se manté, més o manco, però crec que abans el percentatge més gruixat estava a la franja anterior, que deu ser entre 25 i 29. Cosa bona? Cosa dolenta? Cosa igual de bona, jo crec. Sí. Crec que la franja anterior enguany està en el 18%. Dades. Està més alineat amb la franja d'edat més esmorzadora? Sí, jo crec que la meva va per aquí. Nosaltres també hem anat creixent. I segurament si que vas començar a escoltar al principi també ha anat creixent en nosaltres. Clar, nosaltres varen començar... Segurament. Hi ha gent que s'ha mogut de franja. Sí. Varen començar amb menys de 30 i ara tenim més de 30. Això és així. Això és vera. Dada que és un poc random, però que m'ha fet gràcia comentar, perquè és una cosa d'aquestes que fa Spotify que no té molt de sentit, és que la nostra audiència també escolta en quant a gust de música rock català, indie espanyol i reggaeton. Bueno, fins aquí tot. Tenim un pot de tot. Correcte. D'acord? Aleshores, ara ja sí que això era el que te donava Spotify, d'acord? Bueno, primer de tot, això, ho tenc una altra finestra del mòbil, dels top 5 històrics de programes escoltats de Tabac i Sobrassada, quants diríeu que pertanyen en aquest 2024? Top 5... El segur. d'en Joel Díaz va ser el 2024. Sí. El de Cample i Canter va ser el 23 o 24? 23. Vale, doncs mira, un que cau.
però estem parlant de temporada... Però que No, hagin sortit. any. Que hagin sortit. Publicats, sí. Publicats Clar, 2024. perquè, per exemple, el del Joel és, del, 2024 és el primer i del, 2000. o el segon de 2024. Els primers. Coses que té més Però vull dir que tot l'anterior al Joel, tot Ja. i que sigui la mateixa temporada, ja és un altre any. Jo diria que són en Joel, en Marc Serrats... L'Andreu Almovo jo crec que també en va fer bastants. Però ja no és 2024. Per això, que ja no seria... Ah. Jo en diré 3 dels 5. Vinga. Jo crec que 2. Doncs més que en tu. Efectivament, el top 1 és en Joel, Sí? que és d'aquest any 2024. El segon és d'en Marc Serrats, Ah, clar. que és 2024 també. El tercer és Campley Canter, que és 2023. El quart és, sorprenentment, no l'heu dit cap dels dos? Oye, Sherman? És d'aquest any, Espera. també. Quatre Elisenda Pineda? per 18. Sí? El gent de Pinedo? No. Gent de merda. Clar, sí. El cinquè és en Andreu Samova. I el sisè... O sigui, 3 de 5. O sigui, No, tu has dit bé. perdó, Tu vols perdó. dins els 10 primers. Perdó, el 3x12 no sé qui és, perquè ara estic sense xarxa i no sé qui és. Molt bé, fantàstic. Espera, si vols. 3x12... Hòstia. Però has dit dels top 5 o top 10? Top 5, que fossin d'enguany, però... Bé, Sí, ja l'has dit. Doncs és 3 de 5. sí. No, però em feia gràcia que d'enguany se colava en Tro de Ponent, també. Ah, bueno, clar, és que va ser un programa. Sí. Tro de ponent, la Qui és veritat. 3x12, Rafael? Estoy en ello. 3x12 d'aquesta... Ara no ho sé. Oye, Sherman. Oye, germà, clar. Fantàstic. Això era la informació. I ara sí, ja coses que he volgut remarcar un poquet a nivell molt específic de tabac i sobrassada. 22 capítols publicats el 2024. Quants sense convidat? Menys de la meitat. Sí. Molt menys de la meitat. Jo te'n diria 7. 5. Toma. Només 5? Que la temporada passada anava molt arreu amb els convidats. Hosti. 5 capítols sense convidat. D'aquests convidats, quants... Ho tancaré perquè si no està. Sí. Molt bé, Rafael, molt honest. Per tu. Sempre. Quants han repetit? Convidat repetit. Na Blanca, Ah, clar. De Blanca, que curiosament ha repetit, s'ha estrenat i ha repetit Sí. el mateix any. i convidat repetit. Jo crec que no n'hem fet més. No, si ha dit això és que algun més n'hi ha. 3 convidats repetits. No fotis. Na Blanca, Naina Tremulles Ah, i en Francesc Bonin. clar. Naina treballava un grup per Pitxorines, clar, i en Francesc, efectivament, Hosti, Cruy clar. i la Fonera. Sí. Spotify se'n banya amb la franja d'edat, però no se'n banya amb el gènere dels nostres oients. Crec que no mos convé. Apostes, 22 programes publicats. Dius de convidats o de... O sigui, la franja de convidats... Perdó, el gènere dels convidats? Sí. Quants d'aquests programes són exclusivament amb el lotes? dels convidats. No, dels 22. Bé, sí. Que les convidades siguin només el lote. Sí. O sigui, si són dos i és un lot i un lot, ja no compta. Ho tenc apuntat. Que crec que no n'hi ha cap d'aquests. Que, que els convidats siguin un lot i una lota... 3. Bueno, sí, és de... Vale. Que Ara siguin vos ho diré. exclusivament en lotes. Vull dir, teniu la sensació que ho han fet bé a nivell paritat? Jo et diria que sí. Jo també. En fet, potser van fer un sprint final de la quarta temporada. No ho diguis així perquè A veure, mai ho fem per això. si 5 van ser sense convidat, dels 22, doncs jo te'n diria que a lo millor 8 van ser amb convidat. L'has clavat. Ah, mira. Són 8. Blanc Orell, Nan Perelló, Elisenda Pineda, Xari Rodríguez, la gent de merda, les Pitxorines, Nan Apolo i Nindi. Són 8. programes. I en aquest li hem d'afegir 3 convidats mistes, que són la gent de Torrent de Gràcia, en Sacaway i na Sònia, i... Merda, m'ho havia apuntat... Quan van venir na Blanca i en Pablo. Com a I na convidats Blanca i en Pablo de la Bardissa. Verdissa. Exacte, t'he comptat com a convidat. Mira que bé. Un programa. Vinga, 22 programes publicats. Quantes localitzacions d'enregistrament diferents? Països. No. Llocs diferents. Sales. Vale. Aquí... Andorra? Hòstia, Andorra.
a Cateva 1 D'abans? Bueno, a Manacor encara no han gravat a Cateva, no? No. No, però hem gravat a Sant Joan. Han gravat a Sant Joan, La Fonera? han gravat a la Fonera, han gravat a la Ferrada, sí, comptant que, Sí. que surt, comptant que ha sortit, i la millor podem tirar sempre... A casa del Tomeu? clar, sí, a la terrassa d'Antonio són 7, i jo no en record més. No, jo crec que diria aquests. Crec que des que heu dit vos falta canviar l'estela clar. Sí. i jo n'he comptat 9 i ara no sé quin és el que me falta. Han fet algun bar? A la contra. No sé si l'heu Que tu no comptat. vas venir a la contra. No l'heu sí, comptat, sí. exacte. És cert. Molt bé. I ara ja això... No han fet bars el 2024? No s'ha... Curiós, eh? No han fet bars. Està bé, perquè és un marron que flipes. Sí, però bueno, potser Avui hem dit que hagués pogut fer. Sí. Vinga, i ara això, crec que totes les respostes ja les han comentades, però bueno, són dades que m'he apuntat. Quants de directes han fet aquest 2024? Han fet Andorra, 4. la Contra, la Ferrada, si compta com a directe, Sí. i un altre, pot Andorra, la Contra, la Fonera i Andorra. Has dit Andorra d'Espí? Andorra. Sí, 4. Andorra, la Contra, la Fonera i... O sigui, Andorra, la Contra, la Fonera i la Ferrada. I la Ferrada, clar. Són 4. I Samovo, 5. I Samovo 5. I la Mo. És que Samovo està com allà sempre de l'aire. Bueno, l'hem fet. Ja ho heu dit, les ubicacions a nivell comunitat autònoma són un a Andorra, 5 a Mallorca i la resta aquí a Barcelona. Primera edició internacional de... 5 a Mallorca, així mateix. 5 a Mallorca, sí. També amb el prim final. Vull dir, de 5 Sí, no? jo crec que 2 o 3 darrers. Aquesta primera part de... Ànimus Parrec. Sant Joan... Primera part de 5 temporada s'ha anat bastant a Mallorca. I abans en Biel i crec que Samovo. Clar, la quarta temporada varen fer en Biel i Samovo. Varen fluixejar. Enguany ha estat el primer any que s'han gravat episodis de Tabac i Sobrassada amb no tots els seus membres presents. És així. Quants d'aquests n'han fet? Samovo, la Contra Ana Polo. I Ana Polo. Efectivament, han fet 3. Però tot i així... Segur que ets l'únic que n'ha fallat aquí. Vale, màquina... Perquè si no, no hagués Si no, sortit. no grava. Si no graves la maquineta. Jo només puc fallar quan anau de convidats una altra banda. I, tot i així, aquesta moguda d'anades vengudes i líos i fent a vegades amb només 2 de 3 membres de Tabac i Sobrassada, crec que ha estat de les temporades que a nivell de cànon de Tabac i Sobrassada, és a dir, d'anar a berenar i gravar, han fet menys trampes. Vale. Pot ser. Quines trampes vos recordeu que han fet? No, un dia en Pablo va cuinar. El dia que en Pablo va venir de convidat també va cuinar. Aquest? El fricandó. I va fer fricandó. Varen berenar, amb el sentit berenar català, Berenar de baixa. de fricandó a les 7 de l'hora baixa, a lo millor. Això és una de les trampes. Vàrem dinar la pasta, que a més també va ser cuinada, o cuinada per un de nosaltres, però també en aquest cas amb la gent de la Fonera i del Festival Antifeixista. I el menú de migdia el menú de migdia Joel per comptabilitat horària. Sí, perquè ell no podia. De la seva moguda. Res, 4 números que m'ha fet gràcia per acabar l'any. En resum, i jo crec que ha estat un molt bon any. Un bon any. Molt bon any per Tabac i Sobrassada. I que comença amb Coca-Cola. Per això dic. No, Coca-Cola no. Cola Puig. Per això dic que ens hem de mantenir. Si ens mantenim, de estarem molt No bé. hem d'aspirar Ens més. També hem estat nominats a no sé quant de premis, amb un total de 0 premis aconseguits, sí. Però bueno, nosaltres, mentre hi hagi pica-pica, mos hi trobareu Que sempre. vinguin més nominacions i menys premis. Mos podeu convidar al Go. Ara, si hem de fer un discurs, mal assumpte. Sí. Per tant, nominacions, convidades i no premis, perfecte. I una altra vegada, bueno, moltes gràcies a en Tomeu, ja ho hem dit, i sobretot en aquest 898 màquines que sou entre el top 10 de... O sigui, nosaltres som entre el top 10 Entre el top 10. de podcast més escoltat, i especialment menció en els 81 màquines en tots els sistemes que som el vostre top 1. Bueno, en sèrio. Sí. Molt d'agraïts. Molt escriviu i un dia anem a berenar. No ho faltarà de res. Podria fer. Sí. Dit això, bon any Bon any, sobretot. i
mos veiem aquest 2025, si de vol. Molt de berenars. Adéu. Buscando maneras de hacerme feliz.